La Federació Andorrana de Futbol i el seleccionador nacional, Koldo Álvarez Ulate, han arribat a un acord per a la renovació del contracte que els uneix. El president de la federació, Víctor Santos, i el seleccionador han signat l'acord en una roda de premsa duta a terme a les oficines de la FAF. El president ha declarat que aquesta renovació és el reflex de la gran confiança envers la seva persona i el nou projecte presentat, ja que ningú té el seu coneixement de la realitat del futbol andorrà ni està tan preparat com ell per exportar els bons resultats dels equips de la base a la selecció absoluta. Bueno, content i sobretot amb ganes de retornar la confiança que ha posat tant el president com la junta directiva en nosaltres, en el nostre projecte, intentar ser conscients de la dificultat que comportarà, però tindre l'objectiu clar que hem d'intentar redreçar aquesta situació, intentar puntuar el abans possible perquè tots siguin més competitius i sigui un equip que jo crec que enganxa i porti gent al camp.